educatiu, professorat, alumnat de quart d'ESO, amics i amigues del Coromines, sabem que tots els actes de graduació són entranyables, moments d'alegria per recordar els bons moments passats, però avui no és cap tòpic dir que els i les alumnes que ens acompanyen des de la promoció 2019-2023 són ben especials. Recordeu què va passar el dia 12 de març de 2020? El dia que havíeu de fer la presentació en públic del projecte de sensibilització contra el soroll. Clar, que ens van enviar a tots cap a casa perquè una pandèmia de la nit al dia ens va fer canviar la nostra manera de viure. Estàveu fent primer d'ESO i de sobte va canviar tot. Classes per vídeo, activitats a distància, una nova manera de relacionar-nos en la distància. I també, per què no dir-ho, malestar a moltes cases per les incògnites que se'n presentaven en vessants tan importants com la salut o el treball. És per això que us demanem a tots un primer aplaudiment ben fort en record dels nostres familiars que van patir l'angoixa del Covid. Ja estem tots i totes? Doncs comencem amb l'acte central de la jornada, la graduació dels nostres pandemials. Tenim el gran plaer que ens acompanyi al piano Gerard Ávila, exalumne del nostre institut. Pujant els nostres companys i companyes podrem escoltar-lo, sempre que no mogueu escàndol, clar. Val, doncs anem per faena. Seguirem l'ordre com cal. Començarem per quart d'ESO A i per això li demanem la presència ací dalt a la millor tutora que han tingut mai, Inma Pitarch. I ara, amb ordre i alegria, però sense escàndol, que vagin pujant. Zakaria Beraban Merzouki. Francisco David Prato. Andrea Loana Ciobotaru. Alejandro Cortés Roca. Joan de Agustín Solsona. Paul del Monte Vicente. Iker Ebri Amaya. Ayman El Hadouzi El Musawi.
Hawae El Aisawi, Ikram El Kerrawi Tashbor, Andrea Farmaggio, Daria Lorena Girba, Amira Homer Kador, Lur Juaneda Llorac, Cristina Kozak, Maitane Lacalle Iglesias, Albert Llopis Tejedor, Susana Lugowska, Geraldine Montoya Ríos, Lucía Lisset Olaria León, Manuel Ortiz Albiol, Luca Plazas Jayer,
Joan Pol Reverter Gómez, Josep Ribas dos Santos, Félix Ruiz Cerdá, Marta Ruiz Hulbert, Carla María Tinca Zanet, Cuando vayas a subir la escalera se va a caer. Benvolguts a tots els presents així el dia d'avui i moltes gràcies per haver vingut a veure la nostra graduació, un moment que significa molt per a nosaltres. Avui volia fer un petit discurs en memòria de la nostra classe, que resumeix un poc el nostre viatge per l'institut. Primer de tot, volia començar amb una anècdota de com vaig acabar així. Un dia al 2018, ma mare em va portar a aquesta mateixa sala on esteu tots sentats. Em va dir que aniríem a veure la graduació de mon germà, la mateixa que avui estem fent els meus companys i jo. Ell va sentir la necessitat de fer el discurs que representaria la seva classe, un discurs que aquell dia em va parèixer llarg, però una vegada arribat a aquest punt m'he adonat que no hi ha discurs tan bo com aquell. Enguany, recordant aquelles paraules que mon germà va compartir amb els seus companys, jo també he sentit la necessitat de donar les gràcies a tots els meus companys per fer d'aquest any un any d'eixos que no s'obliden. Abans de tot, volia agrair a la meva classe que em deixi representar-la en un dia com avui i no sabeu com de difícil és que ens posem d'acord, perquè inclús per fer una cosa tan senzilla com pot ser elegir un color de samarreta podem estar mitja hora i al final acabar portant cadascun un color diferent. I com no, també agrair al nostre delegat Fèlix, el millor delegat que haguem pogut tindre. Que per tal de que jo poguera estar així dalt avui, es va haver de sacrificar i deixar-me parlar a mi. Així que, per favor, un fort aplaudiment per a ell. Pues pot semblar un cliché, però en arribar a aquest punt fas la vista enrere i penses com molts de nosaltres vam entrar fa 4 anys junts a aquest centre veient el dia d'avui molt llunyà. Però aquell dia que pensàvem que no arribaria i tampoc volíem que arribara, ja s'ha fet realitat. A partir d'ací, marquem un inici en el nostre futur i tot i que molts de nosaltres ens seguirem veient dia a dia en patis, passadissos o alguns en direcció, alguns altres marxaran per escriure la seva pròpia història en altres llocs.
Així que a tots aquells que marxeu, esperem que tingueu molta sort en tot el que feu i tant de bo tornar-nos a veure pronte. Vam començar l'institut amb una pandèmia que va ser inesperada i molt dura, però que no va ser suficient per a parar-nos. Al contrari, vam tornar amb més ganes i més forts que mai. Després, vam haver de dir adeu a pilars del Coromines com Fabregat, Montserrat i Paco, que ens van acompanyar durant els primers anys i que hem trobat molt a faltar. I tot i que ens va costar seguir endavant sense ells, ens van fer el nostre propi camí i van continuar. Però el que ningú de nosaltres imaginava era que aquest any ens enfrontaríem al més gran dels problemes d'un estudiant. Aquest any vam haver de posar els colzes a la taula i vam sacrificar les nostres relacions socials per tal de sortir victoriosos. I encara, a dia d'avui, després de repassar-ho durant tant de temps a classe, no aconseguim pronunciar mountain com ho fa Fernando. També volia fer, si m'ho permetiu, una llista de les coses que hem fet, perquè són aquelles coses que no te'n recordes, però que quan te les conten te donen un cop de nostàlgia i et donen ganes de tornar a aquell moment. Aquest curs ha sigut un curs de novetats. Al principi vam aprendre que les orques tenen estratègies per caçar. Hem fet classes de filosofia informàtica i entre els pits de la veïna d'edat i instruccions de com estar a la taula vam aprendre un poc de francès amb Olga. Hem tingut companys nous que, tot i que s'han incorporat aquest any, des del primer dia van encaixar i ara són peces clau de quart d'ESO A. Així que moltes gràcies a Geraldine, Luca, Zacaria i Cristina per formar part de la nostra petita família. Perquè al pati, entre tants de tornejos i tant de temps estudiant per a l'examen que teníem la següent hora, vèiem els de primer passar i ens preguntàvem si nosaltres també érem així quan vam arribar. Perquè a classe vam jugar el mundial entre pati i pati al fons de l'aula, mentre esperàvem a que vinguera el professor, i també teníem grans arquitectes que es dedicaven a fer escultures en les taules i cadires. Menys mal que teníem a Ikram i Susana, que sempre aconseguien endarrerir les dates d'exàmens i treballs i donaven un poc més de tranquil·litat a la classe. Perquè durant els 3 anys que hem estat a l'ACG hem descobert funcions secretes que tenia el projector, com posar la pantalla de colors o que es podia donar la volta sencera. Perquè per fi, aquest any, hem fet esports que ens agraden a educació física i hem anat a veure actuacions que els nostres companys de teatre van realitzar. Perquè no sabem quin és major misteri, si on acabava tot aquell material que desapareixia dels estotjos o com els últims 5 minuts de carrera d'Imma podien convertir-se en mitja hora. Josep té la sort que tots voldrien tindre. És l'única persona capaç de no estudiar en tota l'ESO i encara així passar-la. Tampoc oblidarem mai aquell dia tan icònic en el que Joan Pol va abraçar Angosto i es va quedar amb les ganes de besar-lo. O les imitacions que feia Paul Dillman. Jake. Perquè hi havia gent que començava la jornada a les 10, amb l'excusa de que tenien examen o es trobaven malament. I d'altres que sí que s'han ficat malament de tant d'estudiar per a física o biologia, però que l'any que ve han decidit tornar a elegir la rama científica. Perquè aquest any a biologia no sols han sigut exàmens i treballs, també vam investigar la generació espontània en pollastre fins que ja no podíem més, perquè o era continuar la investigació o conservar l'olfacte. I encara que alguns necessitaven 4 hores per acabar l'examen i altres els hi sobrava mitja classe, mai van faltar les xerrades de motivació abans de l'examen, on ens llevàvem eixa pressió que teníem i anàvem decidits a donar-ho tot. Perquè aquest curs no hauria sigut el mateix sense la nostra patrona Geraldine, ni sense Joan el Homeless o sense Félix i Ayman, que mentre estigueren a classe no hi havia moments avorrits. Perquè és veritat
Perquè és veritat que no hem tingut la sort de fer l'excursió a Itàlia, però sí que hem viatjat pel poble. Hem anat fins Burjassot a Barcelona i alguns van tindre la sort d'anar a Londres. També vam fer carrers a les pistes i vam anar fins Vinaròs, tot i que més d'un sols va anar pel frisbee que donen gratis. Però ja va ser hora de parlar d'aquella persona que ens ha hagut d'aguantar en les tutories. Aquell era entre setmana de descans on ella es preocupava més pel nostre futur que nosaltres mateixos. Imma, moltes gràcies per anar des d'una punta de l'institut a l'altre per saber quin dia teníem examen o per dir-li a l'Idon que no anara tan ràpidament de Mari. Eres l'única professora que conec que ha aconseguit calmar a la classe i també has aconseguit que féssim el que féssim sempre ens ho passàvem bé. I això algú ho havia de dir. Moltes gràcies, Imma. Ja és moment d'acabar. Avui finalitza aquesta llarga travessia i no la podrem tornar a repetir. Han sigut molts anys d'amor, d'il·lusions i desil·lusions, alegria, tristesa i sobretot d'aprenentatge. Anys que hem compartit des de les 8 del matí amb cara de dormits, però que en uns anys, encara que avui digueu que no, trobarem a faltar aquelles classes de matemàtiques o aquells patis que encara que pareixia que no fèiem res, eren feliços. Moltes gràcies a tots per tot el que feu. Així que, per favor, acabem amb un fort aplaudiment per als vostres cosins, germans, fills o amics que es graduen el dia d'avui. I ara veurem un vídeo del grup que han preparat amb molta il·lusió. Mi mayor rival. Félix, ¿qué dices tú? Vente a manera Tuti. Ahí va, Tuti. Cuando quieras, pita. ¡Vamos! ¡Vamos, carajo! Bendecido. Hoy. Con bendición. Ante todo. Llévame al portero. Llévame al portero. Sí, bendecido. Estaba por ti, Néstor. ¡Vamos! ¡Vamos!
de quart ESO B i ens acompanyarà el seu carismàtic tutor, Javier Guillén. Igual que Adés, també o millor que ells, que no es diga. Laia Agut Espinosa. Laila Ahanach Lascar. Joel Anglès Segura. Sofía Arnaus Goy. En la esquina, Amira Bekal Chergui. ya. Hermano, que te lleve Yasmín Belainou Selomari. Juan José Calderón Salazar. Juan Campos Martorell. Daniel Ciubotaru. Luca Hernández Morales. Noah Giner Bonet.
María Jiménez Orero. Raúl Mariano. Sofía Masip San Miguel. Zoe Molina Reverter. Cuando salga yo, gritar. Con castigo. Hanna Mourtfia. Doha Uris Lebhai. Jason Steven Palacios Bedoya. Bianca Petruta Ralea. Anastasia Rojo Lutsiski. Miriam Rowin.
Rus Campan. Omar Octavio Salazar Suárez. Clara Sanz Requena. Lo último sale. Nasrallah Titus Sánchez. Bona vesprada, mares, pares, professores, professors, companyes i companys. Ens trobem ací tots plegats per celebrar el final d'una etapa que segur formarà part del que serem en el futur. Perquè allí és Joan Coromines hem après moltes coses. Algunes estan als llibres, com identificar una seguretat adverbial, com formar un òxid, com fer un reporter de speech, entre tantes altres. Però els aprenentatges més importants d'aquesta etapa no els trobem en cap llibre de text. Hem après a conviure, alguns dies més que altres. Hem après que la diversitat és una gran riquesa. Hem conegut mestres capaços de transmetre la passió que senten per la seva àrea de coneixement. Ens hem adonat de que de vegades només l'esforç i la perseverança són el camí per arribar a bon port i que si malgrat tot l'esforç el camí té algun obstacle que ens fa caure, només podem alçar-nos de nou i continuar caminant. Totes aquestes coses i moltes més són les que no ens trobem en els llibres i que aquesta gran família que és el Coromines ens ha ensenyat al llarg d'aquests 4 anys. Estem feliços, estem convençuts d'estar al millor lloc on podríem estar i sobretot estem agraïts. Estem agraïts amb l'equip directiu que fa possible que aquesta gran màquina que és l'institut funcioni. Estem agraïts amb aquells que sense estar dins de l'aula, com el personal de neteja, el personal del bar, secretaria i conselleria, també ajuden a que sigui possible la funció docent i, per tant, el nostre aprenentatge. També volem agrair a l'orientadora la seva tasca tan important en un curs com el de quart. Tranquils, pares, que no ens oblidem... Tranquils, pares, que no ens oblidem de vosaltres. Us volem donar les gràcies per el vostre recolzament sempre, per aguantar-nos plorant després dels exàmens de matemàtiques i per celebrar amb nosaltres cadascuna de les victòries recollides al llarg de l'any. Sense vosaltres no hauria sigut possible, però sobretot volem agrair la fantàstica tasca que han fet els nostres mestres. Rosa i Santiago, gràcies per ensenyar-nos que si hem de triar ser quelcom en aquesta vida, que siga ser una hipotenusa, perquè sempre, absolutament sempre, serà més gran que els catets. I per desgràcia a la vida n'hi ha prou de catets.
Gabriel, no hem tingut el plaer d'estar a les teves classes, però en nom dels teus alumnes et volem dir de tot cor, gràcies màximes. Irma, ens has ensenyat que la vida és com un ball de bachata, amb un ritme senzill de 4 temps, però que dins d'aquests 4 temps hi ha infinites possibilitats de passos que triar. Professors d'Economia, no farem menció individual a cada mestre d'Economia, perquè si no se'ns farà l'hora de sopar. I així que us volem agrair a tots i totes la vostra tasca, el vostre esforç i la vostra dedicació. Anna, t'hem donat molta guerra, ho sabem. Fer classe l'última hora del dilluns té mèrit, però el que sobretot té mèrit és el pensament crític que tu ens has ajudat a desenvolupar. I no em refereixo a criticar a la companya del costat, sinó a desenvolupar el pensament que ens permet captar la injustícia per lluitar contra ella. Maria, tu també has sigut víctima de les últimes hores del dilluns. Espero que a pesar de que a voltes podem ser una mica pesadets, te n'endugues un bon record de nosaltres. No dubtes que nosaltres ens l'enduem de tu. Professors de les optatives, no em paro a nombrar-vos a cadascú de vosaltres per falta de temps, però infinites gràcies a tots per despertar-nos la curiositat de temes tan diversos. Sofia, som els teus cacauets, i encara que sabem que quan caem ho fem amb una acceleració de menys 2,3 metres segon al quadrat, ai no, disculpa, que me confoc en la nota mitjana dels exàmens de física. Amb una acceleració de menys 9,8 metres segon al quadrat, ara sí. Sempre hem sabut que tu estaves a baix amortiguant el colp. I és que en les teves classes hem après que els cossos cauen inevitablement cap a baix, però nosaltres hem tingut la gran sort de comptar amb tu de la mateixa manera que els enllaços covalents compten amb els electrons de valència que comparteixen. Josep, amb tu vam encetar un viatge que ens ha portat de les revolucions il·lustrades a les industrials, dels abusos de l'imperialisme a la foscor del feixisme, dels somnis del no passaran a les penúries de les cartilles de racionament. Gràcies a tu, les últimes eleccions han cobrat sentit i al comprendre la història d'Espanya ens hem comprès una mica més a nosaltres mateixos. Gràcies per tot i per tant. Esther, la nostra amiga, confident i gran suport des del primer dia que vam entrar a classe enguany. El teu recolzament ha sigut com una poesia d'Estellers que ens ha acompanyat tot el curs, plena d'humilitat i d'humanitat. Sergio, un mestre i una persona especial. En plena pandèmia i tancats en casa, ens vas obrir les portes de la curiositat, amb treballs fantàstics que mai oblidarem. Gràcies per demostrar-nos que la biologia és tan apassionant que fins i tot podem arribar a considerar la Dàfnia com a animal de companyia. Gràcies de tot cor, perquè mestres com tu deixen una petjada tan gran com una placa tectònica i perdurable com un fòssil. Fernando, què dir de tu? Agraïment a màxima potència. Segur que tots tenim mestres que mai oblidarem, i tu, Fernando, ets un d'ells. Has sigut una persona de confiança que sempre ha estat disposat a escoltar-nos i ajudar-nos quan ho necessitàvem. No només ens has ensenyat, sinó també ens has acompanyat i recolzat. I esperem que tots els divendres de l'any que ve segueixes fent-nos exàmens de verbs irregulars. Comptem amb tu, Ferni! Professors que ja no estan amb nosaltres. Seria injust acabar aquest discurs sense fer una menció especial i de tot cor a tots aquells professors i professores que ja no estan en actiu a l'institut, però sí en els nostres cors. Va per tu, Montserrat, va per tu, Fabregat, i sobretot va per tu, Pepa, i per tu, Paco. Us estimem infinit.
Javi, només quedes tu, mestre de castellà i tutor. He dubtat entre escriure't unes frases boniques o fer-te un qüestionari, però com ja han quedat farts dels teus, anem a innovar. Ara de veres, gràcies per ajudar-nos a estimar la literatura. Hi ha una frase de Lorca que em recorda a tu i a l'amor que ens has transmet cap als llibres, i diu així: jo... Yo, si tuviera hambre y estuviera desvalido en la calle, no pediría un pan, sino que pediría medio pan y un libro. I per acabar, només em queda parlar dels verdaders protagonistes d'aquesta nit, nosaltres. Aquest llarg viatge ha sigut com anar en un vaixell pirata. De vegades la mar estava tranquil·la, però a voltes hem hagut de travessar grans tempestes en les que apareixia que ens anàvem a afonar. Però finalment ho hem aconseguit i hem arribat al nostre destí. Aquest èxit es deu a que hem arribat tots a una i en els moments més durs ens hem tingut els uns als altres. Així que enhorabona a tots i cadascun dels meus companys i companyes per totes les experiències que hem viscut junts. I abans d'acabar, vull deixar clara una qüestió que segur que fa que tots us quedeu més tranquils. Aquest discurs no l'ha fet ChatGPT. Moltes gràcies a tots. I ara veureu un vídeo preparat per l'alumnat amb molta il·lusió. Cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. Cause you're a sky full of stars. Cause you light up the path. I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do. Cause in the sky full of stars, I think I saw you.
stars. I wanna die in your arms. Cause you get lighter the more it gets dark. I'm gonna give you my heart. I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do. Cause in a sky full of stars, I think I see you. I think I see Ara veurem un vídeo que ha produït l'alumnat d'educativa quart de plàstica i audiovisual, en la qual es veu reflectir tot el procés de producció d'un audiovisual: guió, animació stop motion, gravació, edició i més. Enhorabona pel vostre treball i endavant vídeo. I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes. Listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. One minute I held the key. Next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of salt and pillars of sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, once you've gone there was never an honest word. And that was when I ruled the world. It was the wicked and wild wind, blew down the doors to let me in. Shattered windows and the sound of drums. People
couldn't believe what I'd become. Revolutionaries wait for my head on a silver plate, just a puppet on a lonely string. Oh, who would ever wanna be king? I hear Jerusalem bells ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, I know St. Peter won't call my name. Never alone this word, but that was when I ruled the world. Hear Jerusalem bells ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, I know St. Peter won't call my name. Never alone this word, but that was when I ruled the world. Després del B, el C. Amut Carla Vela, la seva tutora favorita. Cada vegada anem millorant i ja en sabem a la perfecció com ho hem de fer. Mia Barrios Berruz. Gustavo Alexander Bermeo Iglesias. Ethan Daniel Cervoni García. Maisa Shivat. Nadia Echever. Solaiman El Rambrani Rosado. Miguel Forés Merino.
García Chaís. Madalina Andrea Obreja. Wasir Wishen. Sofian Rugni. Andrea Laura Ita. Adrián Yonut Boshir. Buenas tardes, padres y madres, hijos y hijas, abuelas y abuelos. Nosotros somos Madalena y Maisa de cuarto ESO C. Hoy es el último día de curso junto a nuestros compañeros y profesores. Después de todo esto dejamos muchas cosas atrás, algunos compañeros, incluso algunos del instituto. El curso no fue un camino de rosas, ni mucho menos. Hubieron malentendidos, peleas e incluso expulsiones. Pero ahora esas malas experiencias se volvieron anécdotas graciosas. A continuación, hablaremos de aquellos profesores que nos acompañaron durante el curso. Principalmente hablaremos de nuestra querida Carla, nuestra tutora. Al comienzo de las clases pensábamos nosotras, como el resto de compañeros, que iba a ser complicado, pero a lo largo del curso nos dimos cuenta de la gran persona que nos acompañaba. Las quejas que escuchaste y la paciencia que nos tuviste. Nos gustaba tu clase solo por el tiempo que nos da a cada uno y la sonrisa que nos sacas a todos haciendo la clase más divertida. Ahora mi compañera Madalina y yo hablaremos un poco de los demás profesores. Empezaremos con Eduardo. Eduardo, sabes que no tuvimos la mejor relación entre profesor y alumnos, pero hay que ser sinceros. Nos divertíamos mucho en tus clases y tus chistes malos fueron lo mejor. Javier, fuiste uno de los profesores más simpáticos que tuvimos este año. En mi caso, desde primero de la ESO. Con nosotros tuviste mucha paciencia y no, lamentablemente no me verás en teatro el año que viene. Josep,
Eres uno de los profesores que mejor explican y más dedicación le da a su asignatura. Nos has enseñado a ver la historia desde otra perspectiva. Inma, siempre que tenemos clase contigo, estemos tristes o felices, nos tienes que sacar una sonrisa. A toda la clase con tus bailes y juegos. Rosa, nuestra profe de mates. Sabes que en tus clases se nos puede escapar una risita, pero esto es porque nos sentimos cómodas contigo. Gracias por aguantarnos y aún así aprobarnos. Y por último, y no menos importante, gracias por habernos escuchado. Gracias por tenernos tanta paciencia. Gracias por todos los momentos inolvidables. I ara veurem el seu magnífic vídeo. First you both go out your way and the vibe is feeling strong, and what's small turn to a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken, the love will never get lost. Me llaman flex, mami, ya te olvidé, honey. Tú me dejaste y ahora estoy flexeando por Miami. Todos los días son party, montado en un Ferrari. Empezamos desde abajo, pero es que ya no para la cuenta. Todo ha dado la vuelta, como el sol de después de la tormenta. Los números no inventan, yeah. Hace frío en Madrid, pero mi gente me calienta y sé que tú no llegas a este nivel. Without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Ja ho sabem, vale? Som molts xiquets i xiquetes que estimem moltíssim, val? I com he dit este matí, la graduació comença quan puja el primer i s'acaba quan baixa l'últim, val? No hem acabat, vale? Gràcies per estar aquí, gràcies, moltes gràcies. I ja, per tancar aquest lliurament, ens queden els companys i companyes del PR4. Endavant la seva intrèpida tutora, Esther Ventura. En sou pocs i ho fareu millor que ningú. Meriem Ashdane. Yassin Bamo Ulfil. Lucía Andrea Bongiovanni de la Torre.
Bucasa. Ibrahim Shair. Félix, cuando veas Nico. Nicolás Stefan Constantín. Latin Dogmi Laverni. Bilal Ezair Guarab. Ayman Himor. Pau Llorat López. Zacarías Guasa. Cristian Salazacón Ochando. Llanos Varga. Hola, buenas tardes a todos. Salam aleikum, good afternoon, progresiva, bon provecho para los que no entienden el idioma. Lo sentimos por las barbaridades que vamos a decir. Todo empezó el 9 de septiembre. En un salón de actos nos fueron separando por grupos a cada uno de nosotros. Y a partir de ese momento todo fue mal, muy mal.
Fuimos cayendo como moscas. En primero cayeron 2 mosquitos, desgraciadamente. En segundo, Don COVID tocó a nuestra puerta y gracias al gobierno y a la prueba general pasamos sin dar palo al agua. Hubo un mosquito que le encantó tercero y cayó para repetirlo con nosotros. A partir de tercero se desató la locura, desatada por 11 maleducados seleccionados. En fin, todo un lío. Ahora vamos a contar nuestra historia. Oye, Nico, ¿te acuerdas de ese mosaico de plástica? ¿Cuál? ¿La pintada del baño? Oye, ¿y eso os acordáis de la...? No sé, vamos a preguntarle a Mariluz, que seguro que se acuerda. Oye, ¿os acordáis de la batalla de Legos? ¿Y lo de la bola de papel a la cabeza de Sergio? ¿Y cuando el maleducado salió de clase y hizo la puerta giratoria? ¿Y el destrozo que hicimos en el huerto? ¡Jorge, te pasas! Ahora pasaremos a hacer una sutil descripción y agradecimientos a los profesores. Esto es una locura. Esther, lo primero que queríamos dar las gracias a Esther, nuestra tutora, por dar nuestra cara, nosotros y ayudarnos en todo lo que podemos dar. Gracias, Esther. Ahora le queremos dar las gracias a Maite, la profesora de inglés, por soportarnos todos los viernes a última hora, porque eso era de todo menos una clase. Y también te queríamos dar las gracias por enseñarnos a qué llevar a la montaña en inglés. Gracias, Maite. Bueno, Irma, ahora vamos a proceder a hablar de Irma. Te queremos dar las gracias por todos los juegos que nos has enseñado y enseñarnos a bailar bachata. Seguro que nos servirá en un futuro. Ah, y por cierto, y te perdonamos por enfadarte por nosotros. Gracias, Irma. Ahora le queremos dar las gracias a Alexandra. Alexandra, gracias por los positivos. Punto y final. José, gracias por enseñarnos a facturar el money y gracias por los exámenes tipo test. Gracias a eso estamos aquí hoy. ¿Dónde está José? Emilio. Bueno, ahora le toca a Emilio. En especial te queríamos dar las gracias por tu dedicación y paciencia y también por devolverle las ganas de vivir a Nico. Y gracias por las salidas que organizabas. Siempre sonaban bien hasta que nombrabas lo de despertarnos a las 5. Lewis, la mejor profesora de música. ¡La mejor! Carmen. ¿Dónde estás? Ah, ahí. ¿Qué tal? ¿Lo estás pasando bien? Te queremos agradecer que en primero de la ESO fueras la única profesora que se atrevía a entrar a nuestra clase. También te queremos dar las gracias por motivarnos a estudiar, porque si no estudiábamos nos iríamos a la taronja. Gracias, Carmen. Agustí. Queríamos agradecerte también a nuestro tutor del año pasado. Gracias, Agustín. Has tenido que aguantar demasiadas barbaridades. Nos has defendido hasta cuando era algo indefendible. Gracias, Agustín. Bueno, dirección.
Ahora vamos a agradecer a la dirección por todo, por ayudarnos cuando más lo necesitábamos. Con una dirección como esta da gusto estudiar 4 años. Muchas gracias. Jorge. Uy, Jorge. Bueno, Jorge, a ti te hemos dejado para el final. Te queremos dar las gracias por las llamadas a casa que hacías. Nuestros padres ya te tienen agregado. También te queríamos dar las gracias por enseñarnos que al que le duele la boca no habla, y por enseñarnos la célula eucariota. Por cierto, sí que existe. También te queríamos dar las gracias por enseñarnos a que hay que llegar a la hora a clase y no llegar tarde por cualquier tontería. Jorge, ¿qué pasas? También queríamos dar las gracias a todos los profesores que hemos tenido, pero no están hoy. Gracias por ayudarnos a estar hoy aquí. Y por último, y no por ello menos importante, queríamos agradecer a todos nuestros familiares, desde el más grande al más pequeño, desde el primero al último, por ayudarnos a sentar la cabeza con los estudios. Por aguantar las rabietas cuando no se entraba en la cabeza cuando murió Colón, y por apoyarnos hasta este día tan importante. Muchas gracias. Y espartanos, ya sabéis, reggaetoneros, reggaetonera, esta noche, ¡fiesta! Y para acabar, muchas tardes y buenas gracias a todos. I ara veurem
el fantàstic vídeo que han preparat els nostres companys. No entiendo si estás con alguien, ¿por qué me hablas? Si ya habían pasado meses, ¿por qué haces esto? Parece que quieres hacerme daño quizá. Echo de menos la forma en que me matas lento y siento miedo. Cada vez que tú me hablas siento miedo. Tenía los labios cortos pero me los llenaste de glow. Porfa no me digas que lo nuestro fue un error. Llené tu isla pero a ti no te llené yo. Mami yo estoy setaro, te da igual si estoy bien. Solo me mandan mensajes si son más de las 3 de la mañana y va borracha, solo así te atreves. Me archiva porque te da miedo que te lo vea él. Te escribí polar y me gané un disco de oro. Tu España sabe que no se paran par de ojos. Hola, soy dueño de tu cora. Me odias porque te acuerdas de mí cuando estás sola. No lo entiendo, fue tan efímero. El camino de tu dedo en mi espalda dibujando un corazón. Y pido al cielo que sepa comprender estos ataques de celos que me entran si yo no te vuelvo a ver. Leyendo conversaciones antiguas porque nuevas no puedo. Te vas a acordar de mí siempre que escuchas Quevedo. Tú me llenabas como yo lleno todos los conciertos. Como Rosy quien dijo amigo, voy pa' abajo de tu ombligo, bebé, porque eres así, no te hagas la mala conmigo. Y dale, vente, miénteme como lo haces siempre. Quien te hizo tanto daño, bebé, que ya nada siento. No lo entiendo, fue tan efímero. El camino de tu dedo en mi espalda dibujando un corazón. Y pido al cielo que sepa comprender estos ataques de celos que me entran si yo no te vuelvo a ver. A ver, es que yo no me imaginaba que fuera a pasar nada de lo que pasó. Al final yo tampoco, pero quedaban cosas por resolver. Baby shark, do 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 do, baby shark, do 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 do, baby shark, mommy shark, do do. I ja que hem acabat i heu dit el que us ha semblat i tan ben dit, volem ara que les vostres tutores s'acomiaden de vosaltres i aprofiten per fer-vos alguna reflexió. Quan vulgueu. Inma, Carla, Javi i Esther. El micro és vostre. Bona nit a tothom, xiquets, xiquetes. Ara això sí que està fet i solucionat, ja, vale? Enhorabona a tots i a totes. Abans de començar en els discursos volem contar un xicotet secret. Fa unes 2 setmanes que la gent es va perseguint pels passadissos de l'institut i ens està pressionant sobre el discurs. Que si fes el discurs com aquell professor que el va fer l'any 1965, que si Fernando i Gloria ho van fer molt bé a la de batxillerat, que a veure si vosaltres ho fareu pitjor. Que si a veure què direu, no? I que, per favor, parla de nosaltres, no? Que som els teus alumnes preferits. Però nosaltres mos hem mantingut ferms i anem a fer el discurs de la millor manera que sabem, és a dir, breu i concís. Vinga, va. Vinga, va, abans de parlar dels protagonistes, anem a parlar un poquet de nosaltres, no? Ens agradaria moltíssim fer un xicotet homenatge als tutors i tutores ESO.
No us podeu imaginar, els que no esteu en este món, tot allò que suposa ser tutor de l'ESO. Al final t'acabes convertint en una mena de ninota qui tot el món te dispara. Els pares, les mares, els alumnes, els companys, la directiva, l'inspector, el conseller, el ministre de la governació, tothom va per tu, val? Per això mos pareix important fer menció als tutors, perquè a més de nosaltres enguany a quart, els vostres xiquets i xiquetes han tingut tutors a primer de l'ESO, a segon de l'ESO i també a tercer de l'ESO. Nosaltres, per favor, vos demanem un gran aplaudiment per a tots ells. I un altre per a tots els tutors del món d'ESO, vale? Per favor, gràcies. Tot i això, també és sacrificat ser tutor, però parlo en nom dels quatre quan vos asseguro que enguany per als quatre ha estat un plaer acompanyar els vostres xiquets i xiquetes durant aquest curs. Bueno, en segon lloc, anem a parlar dels pares i de les mares. Ells encara més que els tutors saben que bonico és lluitar a diari amb els adolescents. La simpatia que destilen, l'amabilitat, les ganes de col·laborar en casa. En l'educació d'adolescents no hi ha ningú dia que no sigui una festa. També per això volem recordar a les famílies d'aquests xiquets i xiquetes que ara es graduen, perquè ells i elles han de ser conscients que el triomf és seu, però darrere tots tenen gent que els ha ajudat a assolir el seu objectiu. Mares, pares, aquest dia d'avui és un dels moments per disfrutar i estar orgullosos i orgulloses dels vostres adolescents. Un aplaudiment per a vosaltres. Vale, i ara sí, el moment que tots estàveu esperant. Anem a parlar dels protagonistes. Tenim tendència de centrar-nos sempre en els seus resultats acadèmics, però fora de l'institut està la vida, i allí ells conviuen amb la realitat en forma de problemes, conflictes, malalties, penes i alegries. I la màquina acadèmica no s'atura. Treballs, exposicions, exàmens, projectes... I tot i que no parem d'escoltar les típiques crítiques cap a la desídia de la joventut, molts d'ells no han tingut més remei que carregar-s'ho tot a l'esquena, tirar endavant i intentar sortir-se amb èxit. Aquest aprenentatge no està en cap programació didàctica, però segurament siga un dels més importants. Per favor, fem-los un aplaudiment. Vale, xiquets, i ja, per finalitzar, penseu que ens hem compromès amb la brevetat. Els volem recordar una altra vegada lo bonicos i boniques que sou, per favor. Els ho han dit moltes vegades al llarg del curs, però encara així volíem que us ho diguéssim aquí, davant de totes les famílies. No els ho podíem negar, sou preciosos i sou genials, sou molt bona gent. Una altra vegada, sou com? Estupendo, sou genials. You are beautiful, de veritat. Parlem en nom de tot el professorat del centre quan diem que hem estat molt, molt a gust en vosaltres i que us desitgem el millor per al vostre futur. Que tinguéssiu molta sort i, com diu el filòsof, que la fuerza us acompanye. I entre tots, enhorabona, bon estiu i sou molt bona gent! Però alguns, a més de ser excel·lents, han aconseguit unes notes excel·lents.
Quanta excel·lència, Sara. Lliurarem ara els premis als millors expedients acadèmics d'aquest curs. Laia Agut Espinosa. Laila Ahanas Lakar. Joel Anglès Segura. Sofía Arnaus Coll. Zacaria Beraban Merzouli. Francisco David Bravo. Andreia Loana Ciobotado. Marina Jiménez Orero. Lur Juaneda Llorac. Albert Llopis Tejedor. Pau Llorac López. Susana Lugowska. Raúl Margeal. Sofía Masip San Miguel.
Molina Reverter. Hanna Mortfia. Doha Ourir Nebhai. Bianca Petruta Ralea. Clara Sanz Requena. Un fort aplaudiment, no? Vinga! Ja estem acabant aquesta primera part de la jornada. Volem demanar que la directora de l'institut, Begoña Esteller, llogui l'acte. En primer lloc, volia demanar un fort aplaudiment per a tots aquests xiquets i xiquetes que se ho mereixen. Un fort aplaudiment, gran, gran. En segon lloc, també agrair a l'AMPA, excusar a la seva presidenta que no ha pogut acompanyar-nos i demanar un fort aplaudiment per a Sònia, que és l'últim any que presideix la nostra associació de mares i pares. Ho faré curtet, no us preocupeu. La veritat és que ha sigut una tarda de moltes emocions, el que hem viscut. És un acte senzill, emotiu, una cerimònia molt coromines. No patiu, que aniré retallant perquè pugueu fer-vos fotos, pugueu abraçar-vos i, des de luego, pugueu anar de festa, que és el que toca. Voldria començar amb els agraïments. I, en primer lloc, agrair a les famílies per confiar-nos el que més estimen, per confiar-nos els seus tresors, per deixar-nos formar part de la vida dels seus fills i filles, que són el tresor més valuós. Gràcies, famílies, moltíssimes gràcies. Gràcies, sobretot, per estar al costat del nostre alumnat, sense defallir. Agrair, com he dit abans, també a l'AMPA pel treball de cada dia, colze a colze. Per tot i més, gràcies. A continuació, agrair al professorat, els equips docents d'aquest curs i dels cursos anteriors, i també la resta de personal del Coromines pel recolzament, ajuda i suport tant acadèmic com emocional al nostre alumnat. Gràcies de tot cor. Gràcies a tots i totes. Gràcies. I especialment, com han dit abans, a les persones tutores, les d'aquest any i les dels altres. Gràcies per guiar-los, portar-los de la mà i, sobretot,
Gràcies per estimar-los. Gràcies. Ara demano un fort aplaudiment per a un artista de luxe, un artista de la casa, un artista Coromines. Gràcies, Gerard. Ai, que ja se n'ha anat. Vaja, home, l'aplaudiment igual. També donar les gràcies a tots i totes els que heu fet possible aquest acte, els que es veuen i els que estan amagaets. Moltíssimes gràcies a tothom. Gràcies. Sobretot, també agrair a la parella que ha presentat l'acte, Iva i Sara. Gràcies, xiques. I també a José i a Alba que han presentat l'acte anterior. Gràcies als quatre, ho ha fet genial. Gràcies. I per al final me deixo els verdaders protagonistes del dia d'avui, el nostre alumnat de quart de l'ESO. Vosaltres sou el centre, el nexe d'unió, la raó d'estar avui aquí i ara. Gràcies, xics i xiques. Acabeu una etapa i en començareu una altra. Nous somnis, nous reptes, noves il·lusions. I estic del tot segura que vos anirà molt bé. Alguns i algunes continuareu en nosaltres. Gràcies per continuar. I d'altres canviareu de centre, però no us preocupeu, continuareu estant aquí en els nostres cors. Sempre, sempre, sempre. No deixeu mai de somiar, no deixeu mai de lluitar, no deixeu mai de ser lliures i de disfrutar la vida. Sempre endavant. Continueu caminant amb el pas decidit, amb la mirada neta cap al futur, amb el cap en alt, sense oblidar d'on veniu i qui sou. Poseu el cor en tot allò que feu i continuem sent, com han dit els vostres tutors i tutores, tan bones persones com ho sou ara. Recordeu que això us honrarà sempre. No oblideu mai que sou coromines, que sou i sereu sempre coromines. Sempre. Sou persones lluitadores. Ho sé que els pardalers m'ho van contant. Però per a mi, el més important és que sou persones reversibles. Sou persones boniques per dins i per fora. Gràcies. Lo últim, només lo últim, per favor. L'últim aplaudiment d'aquest dia que siga el més fort i carinyós, que siga per a l'alumnat més bonico del món. Bon estiu i a gaudir. Gràcies per estar aquí. Gràcies. A ver.